i malauradament un altre any hem de commemorar un 11 de setembre amb Ciutadans a l'exili, amb el president Puigdemont a l'exili, amb el conseller Toni Comín a l'exili i amb el conseller Lluís Puig a l'exili. Una altra vegada hem de commemorar aquesta diada nacional amb un exili infama. I aquest any, a més a més, amb una decisió d'incompliment radical d'una llei, de la llei de l'amnistia, per part del Tribunal Suprem, que s'ha declarat simplement amb rebel·lia. I davant d'això, nosaltres hem de mantenir la nostra fermesa i la nostra determinació.